Us diré 3 barris i els heu d'assenyalar on creieu que estan. Assenyaleu-me on està Vallcarca. Si això és l'Eixample, Vallcarca és Gràcia, districte, que és això, més o menys. Jo crec que és aquest d'aquí. Jo crec que està una mica més amunt. Potser és aquest. Això sembla que és l'Essex. Aquí. Vallcarca és aquest d'aquí. Vamos! Has dit tu? Un punt per ella. A on està el Clot? El Clot ha d'estar per aquí. Sí, Sí. crec que sí. Anava a dir què, tio? Jo crec que és aquest. Aquest. Aquest? Està més a prop de la Sí, però platja, perquè- rotllo aquest. Jo crec que això és Glòries i per tant aquí està el Poble Nou, tal, això és el Clot, jo crec que ella ha dit bé. Tenia pensat aquí, així que... El Clot és aquest d'aquí. M'heu de dir on està el Fort Piang. Ah, fàcil. Jo crec que estava això per la Meridiana, pot ser? Direm aquest d'aquí, però no en tinc ni idea, Jo crec que és més aviat cap a la dreta, no? Jo no sé res. Mare meva. No, ja sé on és. Ja està, m'he ubicat. Crec. I és que no ho he sentit mai, llavors. Serà puro azar, aquí. Molt bé, on te caigui. Diria que era per llarg de triomf o així. Aquest. Ja està. Això és Nova Esquerra, Antiga Esquerra... Aquest no és, perquè això ja és més Sagrada Família. Va, jo dic, repeteixo com tu també. Fort Piang és aquest d'aquí. En popular És opinió que- és com un barri super... Com està és que està a l'Eixample i Clar, clar, penses no, que és no, Eixample. tu saps, Antiga Esquerra, Sí. Nova Esquerra, però Fort Piang. No, sí, em sona molt per coses, però no ho ubico. res.